passat? Sí. Que es va veient un segundero? Un segundero, sí. Ja em dóna-li síndria? Rosendo. I el zoom? Per aquí i per aquí. Mhm. On fiquis els dits? És la pega que hi... No, la pega no. Ah, molt bé. El moment en què es produeix, amb nova licitada. Amb els traçats decidits després de diverses informacions... Rosendo, que és bona la síndria! Traçats que tenen paternitat i maternitat del Partit Popular i de Convergència i Unió. Mare de Déu. De manera que a mi em costa molt de dir gaire res més, excepte que si la paternitat i la maternitat inicial és de traçats i d'informacions públiques fetes per partits que ara s'hi oposen, em costa molt no trobar-hi raons profundes per aquest canvi de posició. Vichy Catalana es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Vichy Catalana us ofereix aquest espai. Salut. Bona nit, el Tour de França ha arribat avui als Alps i els finals de l'esprint han deixat lloc a les... Dóna-li, aquest que tenies a la boca! ...que han tingut conseqüències en la classificació. L'alemany del Temo Bayer, Linus Gerdemann, és el nou líder de la ronda francesa després de guanyar la 7a etapa en una lluita aferrissada amb el basc Íñigo l'andalús. La muntanya ha arribat al Tour, però els favorits encara estan amagats. Avui han cedit tot el protagonisme a 15 escapats. Els dos últims dels quals, l'andalús i Gerdemann, s'han disputat la victòria d'etapa. Bé. Que bo!